Avui parlem del dret a l'oblit perquè Google ha guanyat, podríem dir d'alguna manera, el primer assalt contra un ciutadà espanyol precisament que volia que s'esborressin de Google unes dades seves sobre una subhasta de fa molts i molts anys. Avui en parlem perquè, tot i que no hi ha una sentència definitiva, el que diu l'advocat general del Tribunal Europeu de Justícia marca realment la línia del que després serà la sentència. Per això avui en parlem amb dues persones que es mouen en internet, que viuen per i d'internet. Una d'elles és en Genís Roca, que és consultor d'internet de Roca Salvatella. Gràcies i benvingut, Genís Roca. I l'altre és en Miquel Peguera, que és advocat, que és professor de dret de la UOC i especialista concretament en dret d'internet. Gràcies i benvingut també. Moltes gràcies. Primer vostè, si li sembla, expliquem quin és el cas que ha motivat tot plegat, que és un ciutadà de la Corunya, espanyol, que va apel·lar i qui va apel·lar al final va ser Google, a la Unió Europea. Sí, és a dir, el cas és el següent, i com aquest cas n'hi ha hagut molts, més d'un centenar. És una persona que veu que buscant a Google amb el seu nom apareix un enllaç amb una notícia, en aquest cas amb una notificació a La Vanguardia, un d'aquests anuncis oficials, que era una notificació d'un embargament per deutes a la Seguretat Social. Esclar, això és una cosa de fa molt temps, aquest tema ja estava solucionat i aquesta persona, com és lògic, no vol que torni a aparèixer com si fos un morós i tingués aquests temes pendents. Llavors demana a La Vanguardia que ho retiri, La Vanguardia diu que no, perquè era una informació que estava obligada a publicar, d'acord amb la llei, estava obligada a publicar-la, perquè així es conegui la subhasta i pugui haver més concurrència, i després demana a Google que retiri l'enllaç, i Google diu no, això és un enllaç a una informació lícita i per tant està a La Vanguardia i nosaltres no tenim control sobre els continguts del diari. Llavors va a l'Agència de Protecció de Dades i li diu, escolti, obligui a La Vanguardia i a Google a retirar això. L'Agència de Protecció de Dades diu, a La Vanguardia no li puc obligar perquè era una cosa que és lícita i a Google sí que li dic que ho retiri. I llavors Google diu, no estic d'acord amb aquesta resolució, ho recorro a l'Audiència Nacional. Igual com aquest cas, ja dic, n'hi ha més d'un centenar, i l'Audiència Nacional té molts dubtes sobre com s'ha d'interpretar la llei. I llavors planteja al Tribunal de Justícia de la Unió Europea el que es diu una qüestió prejudicial, que és, digui'm, quina és la interpretació correcta de la Directiva de Protecció de Dades en aquest punt. I és aquí on, després podem potser entrar en més detalls, s'ha donat aquest primer pas, que és un dictamen de l'advocat general, que se'n diu, que no és encara la sentència i no és vinculant, i el que diu aquí, de manera molt resumida, és que el cercador no fa o no és responsable del tractament de dades i, per tant, no se li pot obligar, l'autoritat estatal de protecció de dades no el pot obligar a retirar aquestes dades si la font és lícita. De manera que, en cert sentit, recolza les tesis de Google en aquest aspecte, no en un altre, que potser després ho podem comentar també, que és el de l'aplicabilitat de la norma. En tot cas, la sentència serà al desembre i normalment segueixen les indicacions de l'advocat general? Normalment segueixen les indicacions de l'advocat general, però aquest cas, com d'altres que hi està havent, és complicat i, per tant, són temes polítics. Tinguem en compte que la Comissió de la Unió Europea està promovent un reglament, un futur reglament, en el que s'inclou expressament un dret a l'oblit, encara que es podria dir que tampoc és exactament aplicable a la situació d'un cercador. I, per tant, encara que hi pot haver coses, especialment, jo diria, l'aplicabilitat de la Directiva de Protecció de Dades a la companyia Google, encara que tingui el domicili als Estats Units, jo crec que en aquest punt sí que ho seguirà, i en l'altre és possible que introdueixi matisos i que no sigui exactament una còpia del que ha dit ara l'advocat. Molt bé. Ara us demano tots dos l'opinió sobre aquests fets que m'ha explicat en Genís Roca. Què en pensa? Tot això és molt tendre. Tot just fa 10 o 12 anys que estem convivint intensament amb internet. Tot just fa 5 o 6 anys o 7 en què la ciutadania té la capacitat de generar continguts i publicar-los a internet i, per tant, de generar continguts que poden atentar al nostre honor, que poden atentar a la veritat. Aquest fenomen d'una internet pública on tot és públic és molt recent i tot just n'estem aprenent. Jo crec, corregiu-me si cal, però jo crec que la llei sempre arriba un xic tard perquè té que resoldre un cop ja hi ha el conflicte o un cop ja hi ha la incidència.
El cas és que ara la ciutadania s'està acostumant a un nou paradigma en què la informació flueix i tot és públic. I mentre per una banda s'han de protegir els nostres drets i s'ha de desenvolupar marc legal, per l'altra la ciutadania ja espavila i ja comença a entendre que la informació acaba fluint i que la informació acaba sent elevada pública. I molts de nosaltres estem modificant conductes i actuacions perquè som conscients de que tot se sap. Les marques saben que quan tenen un conflicte de qualitat en un producte se sabrà. Intentar combatre-ho legalment és lent i tardà. Llavors has d'aplicar altres mecanismes i altres circuits. La majoria ens estem espavilant molt amb ser molt curosos de què s'eleva públic de la nostra veritat. Sí, però tothom té el cas de l'adolescent, que per motius de la seva edat i de la seva inexperiència i del moment vital que viu, té moltes ganes de penjar moltes coses que després quedaran allà. Ja no està tan així, això. No és tan així, però, perdoni, jo em conec. Sí, jo també, però estan espavilant molt ràpid. Estan aprenent a la vegada que nosaltres, perquè ens està passant a la vegada. Però ells aprenen més ràpid que nosaltres. Una foto d'una borratxera en una discoteca als 14 anys et pot passar factura als 30 quan busques feina, sí o no? És correcte. Doncs això encara hi és. I quin dret té aquella persona de 14 anys que era un menor a reclamar que allò no torni a sortir més? Ara fotos de borratxeres n'hi ha de gent de 14 anys i de gent de 30. També. Tots estem aprenent. Aquí preguntarem a l'especialista en dret. Aquest és un dels temes que precisament el reglament de protecció de dades que ara està impulsant la Comissió Europea tractarà. És a dir, hi ha una previsió en l'article 17 que facilita que les dades que s'hagin posat a internet en les fonts que diríem primàries, és a dir, on s'han penjat, a les xarxes socials, etc., puguin ser retirades a sol·licitud de l'interessat. De totes maneres, és una qüestió, en el cas en què ens afecta ara aquí, no és tant una qüestió d'una, diguéssim, dificultat en retirar les dades en el lloc d'origen, sinó que és un tractament que es fa en el lloc d'origen que és lícit, que és perfectament legal i que, per tant, no hi ha possibilitat de que l'usuari demani que allò es retiri, perquè, per exemple, és una notícia que està emparada en el dret a la llibertat d'expressió, etc. I llavors el problema és l'enllaç que un cercador fa en aquesta notícia. Però és veritat que el que es penja a internet és molt difícil de retirar, i perquè no només tu pots anar a la pàgina on s'havia penjat, però després hi ha rèpliques per tot arreu, circula, com estem aprenent. I penso que també, a poc, s'anirà donant menys importància en això. És a dir, potser d'aquí uns anys, el fet que hi hagi una fotografia en una xarxa social d'una borratxera o del que sigui, doncs no se li donarà tal importància perquè s'entendrà que és una cosa d'adolescent, que és una cosa que no té per què tenir una incidència en el moment actual amb 25 anys. Molt bé, tornem al cas que ens ocupa. Li demano la seva valoració. Ha estat dur en aquest cas l'advocat general? Diguem que s'ha abonat molt ràpidament a les tesis de Google, perquè Google està feliç ara mateix. Diu, escolta, Fil Parranda ha dit el que nosaltres sostenim, que el dret a la informació i a la llibertat d'expressió preval sobre aquest presumpte dret a l'oblit. Google fa veure que està molt content, però no, diguéssim, el dictamen de l'advocat general no li dona el 100% de la raó, diguéssim. Li dona la raó en una part molt important, que és el nucli, si es vol, de la conclusió, però hi ha una prèvia, i és que Google sempre ha defensat que el cercador, el motor de cerca, el gestiona la companyia americana té seu a Califòrnia i, per tant, diu Google, no li és aplicable la Directiva Europea de Protecció de Dades. I aquí es tanca en banda. I llavors diu, és veritat que a Espanya hi ha una filial de Google, però aquesta no gestiona el motor de búsqueda, sinó que senzillament gestiona la publicitat. I, per tant, no ens és aplicable la normativa de protecció de dades, ni tampoc la llei espanyola, i res d'això tindria que veure amb nosaltres. Després, lògicament, posa els seus arguments per si a cas no li accepten això. Doncs bé, l'advocat general diu no sé si entrar en qüestions tècniques, però potser no tenim tampoc massa temps. Un dels criteris que estableix la directiva és que l'activitat del tractament de les dades es faci en l'àmbit de l'activitat d'un establiment permanent en el territori de l'Estat.
encara que la matriu estigui fora. I diu que encara que la filial espanyola no fa pròpiament una gestió del motor de cerques, sí que gestiona la publicitat i, per tant, s'ha de veure com a una unitat econòmica, perquè el sentit econòmic o el model de negoci està directament vinculat a la publicitat. La publicitat és la font principalíssima d'ingressos i, per tant, considera que, tenint en compte aquesta unitat, hi ha un establiment permanent i se l'aplica la Directiva de Protecció de Dades. En l'altra banda, lògicament, el tema de la retirada li dona tota la raó. No sé si vol afegir alguna cosa sobre això. Sí, a la pràctica, tant persones com marques estan elaborant ja estratègies molt depurades per preservar els seus drets i preservar la seva imatge i la seva reputació. La via legal és l'última opció i és una opció que tardarà massa. Si realment tens un prejudici d'imatge a la xarxa, la via legal que tardarà 2 anys, 3, 4, i durant 2, 3, 4 anys tens el prejudici d'imatge i de reputació. Per tant, tothom està espavilant amb altres estratègies i la via legal és la via final, però en cap cas és la primera opció perquè no és pràctic. Doncs quines són les altres estratègies per eliminar-ho? Les altres estratègies és sepultar aquella mala informació per nous continguts que et beneficien. Llavors, tenir una estratègia de generació de continguts més positius. Si al final Google és cert que busca tot el que hi ha de tu i ho indexa, que trobi més coses. Però amb aquest senyor concret del cas, sempre li posaven a dalt de tot la notícia aquesta de l'embargament de l'any 98. Perquè hi havia 10 resultats i un d'ells era publicat per La Vanguardia, que té molt bona posició en l'ordre de preferències. Però ara, si busques el nom d'aquest senyor, tot és un tema que té un conflicte amb Google. I el motiu de l'origen de la disputa ja està molt en sota de la llista de resultats. Però si per això has de posar un pleit i tot això, és a dir, generar notícies no és tan fàcil. Generar un pleit no és la manera més fàcil de generar continguts, però a vegades és tan fàcil com t'obres un perfil a Facebook, t'obres un perfil a no sé on, escrius un article sobre la teva opinió sobre el sexe dels àngels o el que sigui, i estàs generant continguts amb el teu nom i amb la teva marca que podrien estar millor que els altres. Hi ha empreses que s'ofereixen per esborrar aquells continguts digitals per 35 euros, 50... Esborrar o descol·locar. És possible esborrar-ho? És a dir, pagar per esborrar? No és tan fàcil, perquè si La Vanguardia no ho vol despenjar i Google indexa tot el que es publica a La Vanguardia, no sé com ho faràs per esborrar-ho. No sé, hi ha empreses que diuen que poden esborrar aquell rastre. Diguéssim, fan els màxims esforços per aconseguir-ho, però depèn molt de la voluntat, al final, de la persona a la que es dirigeixen. És a dir... Si qui ho ha publicat és ell i rep un burofax d'una empresa amenaçant-lo, igual li fa venir por i ho treu. Si aquesta acció és contra un mitjà de comunicació massiu, potser no és tan vulnerable, potser no és tant de voluntat tan feble. Genís, com funciona el tema d'indexació dels robots? Perquè al final Google té uns robots ordinadors potentíssims que van cercant aquesta informació. Amb quins criteris s'elabora? Els criteris d'ordenar resultats de Google són com la fórmula de la Coca-Cola. Tothom suposa que està feta, però ningú sap exactament de què està fet. I tothom intenta esbrinar quins són aquests criteris per poder assessorar els seus clients de com aconseguir bon posicionament a Google. Això és un ofici, se'n diu SEO, i hi ha gent que es dedica a puc fer sortir bé a Google, en una bona posició a Google. Si tu tens un hotel a la Costa Brava i quan tu busques Hotel Costa Brava, sortir el primer o el 156è és molt rellevant pel negoci. Això és tota una indústria de gent que et sap posicionar bé. Per posicionar bé és una suma de diferents ingredients que Google administra al seu criteri. N'hi ha un que és la font que ha publicat aquella informació, quanta gent linka amb ella. És com un article científic, quanta gent l'ha citat. Si jo escric un text i em cita només el doctor Peguera, doncs tinc un link, però a La Vanguardia el linka moltíssima gent. Llavors La Vanguardia té millor rànquing que no pas el text que jo hagi pogut escriure. Hi ha una suma de 7, 8, 10 factors, alguns és tècnics, de com està feta la pàgina, si està feta en flash, si és usable, si és accessible per persones amb discapacitat. Hi ha diferents criteris que fan que la pàgina tingui més pes, més rànquing. Al final en diuen el rànquing de Google, que va de 0 a 10. 10 ho té poquíssima gent, un 6 o un 7 de rànquing és un molt bon rànquing, i Google, dels molts resultats que troba, en base a aquest rànquing decideix quins surten primer i quins surten més tard. No és que paguin més els que surten a dalt? Els que paguen surten a publicitat
que és una altra llista de resultats. Vull dir, hi ha la llista de resultats, llavors en el lateral o a dalt, sombrejats, et surten els que són publicitat. El que és publicitat, també per llei, el que és publicitat s'ha d'identificar com a publicitat. Cas de la veracitat. Aquí el nus de la qüestió és que Google, quan indexa tots aquests milions i milions d'informació i de dades, no té per què comprovar que són certes aquestes dades. Aquest seria el nus de la qüestió, és a dir, treu a Google la responsabilitat de dir aquestes dades són certes o no, i per tant la responsabilitat és de la font, en aquest cas seria el diari La Vanguardia. És aquest el nus o no? Sí, en bona mesura sí. És a dir, la llei vol protegir els operadors d'internet, especialment en la web 2.0, de la possible il·licitud dels continguts que pugen als usuaris, en aquest cas que indexen els cercadors, perquè s'entén que aquest operador no pot revisar tot. Per exemple, a YouTube, per exemple, on a vegades es parla de la il·licitud de continguts que infringeixen drets d'autor, etc., pugen més de 100 hores de vídeo nou cada minut. És a dir, controlar això és una cosa molt complicada, no? De manera que sí que hi ha una protecció, Google no té per què revisar això. Ara bé, si el contingut és il·lícit en origen i rep una ordre judicial de que ho retiri, Google ho retira. I ho ha de retirar, lògicament, perquè, en canvi, en aquest cas, la particularitat és que el contingut no és d'il·lícit. Simplement és incòmode, molest, perjudicial, però és una dada certa que el diari publica de manera lícita, i no només lícita, sinó obligada a publicar-la. En el seu moment, clar, ara ja no té cap interès, però què passa? Quan tenim tota una edició d'un diari i tota l'hemeroteca la passem a digital, aquesta versió digital s'ha de canviar respecte de la inicial. Això és el que diu l'advocat. Diu, jo crec que no. No té sentit perquè... Falsifiquem la història, perdona. No, anava a dir, a més, és opinable, perquè si, per exemple, jo vaig ser víctima d'un delicte fa molts anys, aquella persona va ser jutjada i condemnada i ara ella reclama el dret a l'oblit, jo dic, no, que dret a l'oblit, ho tinc molt present i vull que tothom ho sàpiga. Llavors entrem en un conflicte de quin dels dos interessos prima. Si el meu dret que aquella persona em va perjudicar greument i no vull que... Per què no s'ha de saber si és veritat que va passar? I l'altre que diu, home, no, ja fa molt temps, però encara tinc la cicatriu, no sé, saps? Normativitzar que això ara toca, ara no toca, és entrar en judicis a valor, i aquests judicis a valor són molt opinables. Per exemple, s'ha aconseguit en casos com, per exemple, una senyora maltractada que va demanar que s'esborrés els noms dels seus fills per por de represàlies. Això en aquest cas es va esborrar, no? En altre cas, un funcionari de presons per una multa va sortir allà a internet vinculat amb el fet que era funcionari de presons i va demanar sortir d'allà perquè això podia ser motiu de represàlies per part d'ETA o que anessin a parell, no? És a dir, que en alguns casos sí, d'altres no. El que hi ha aquí és molta inseguretat. Per exemple, el cas del càmping als Alfacs, que el poses i surt vinculat a aquell terrible accident de fa ja molts i molts anys i no aconsegueixen treure's això de sobre, no? És a dir, no hi hauria d'haver alguna base més certa sobre la qual tenir alguna mena de certesa, de poder, no? Sí, és molt difícil i la solució que dona l'advocat general és dir hem d'anar a la font, en el lloc on està el contingut, i aquí és on podem exercir els drets de cancel·lació, els drets de modificació o d'oposició, se'n diu tècnicament, d'aquest tractament de dades, però no és el buscador a qui ho hem de demanar. Clarament, si el contingut és il·lícit, es pot saltar aquest pas i el jutge pot demanar en l'agregador, en aquest cas, o en l'indexador, que suprimeixi aquest contingut, però és complicat. La persona ho pot fer directament, sense haver d'anar al jutge? La persona ho pot fer directament, però en funció del valor o del pes que l'operador vegi que té el seu cas, li pot fer cas o no. Pot pensar que és una cosa que ho han de determinar els tribunals, que no és evident que sigui il·lícit. Hi ha hagut, per exemple, no fa molt, el cas aquest Palomo contra Google, d'uns enllaços que mostrava Google a informacions de les webs, una web de Telecinco, una web de PR Notícies, etc., que vinculaven una persona amb el cas de corrupció malaia, immobiliari. I llavors va demanar que es retirés, no es va retirar,
I finalment el jutge va dir que Google no tenia l'obligació de retirar aquests enllaços fins que no tingués un coneixement efectiu d'aquell contingut era il·lícit. Perquè, clar, és una notícia que resulta que és falsa, però no és que sigui evident en si mateix que és, per exemple, difamatòria o injuriosa, sinó que simplement les dades no són certes, per això el buscador no té l'obligació de comprovar-ho. Al final acabem amb la força de Google, no? Que està, no sé si és monopolístic pràcticament el seu poder. Però si no és Google serà un altre. Al fi i al cap, internet és un espai on fluctua la informació, on flueix la informació, circulen grans volums d'informació i aquesta informació ara, al ser digital, és indexable i recuperable. Ara tots ens hem tornat una miqueta a Pantoja, saps? Vull dir, la Pantoja sabia perfectament, sap perfectament que és un personatge d'exposició pública i fins ara nosaltres ens ho miràvem des de les revistes. Ara tots nosaltres som personatges d'exposició pública i de la mateixa manera que la Pantoja sap perfectament quan se li pot fer una foto amb els nens o quan no se li pot fer una foto amb els nens i coneix els límits, nosaltres estem, com a ciutadania, sobtats de descobrir que també estem exposats, sotmesos a exposició pública i estem espavilant ara i demanant drets. Però no tenim realment tanta capacitat d'optar entre ara vull que em fotografien, ara no, perquè estem controlats en tot moment i com hem vist amb les últimes informacions, que ja d'altra banda ja se sabia, però amb una supervisió. En doneu algun consell final? Per tant, ja que estem una mica en aquest... Ara que parlàvem d'adolescents, que tu tens l'anècdota d'un adolescent que està fora de mare i descontrolat, o no tan descontrolat, una pràctica habitual entre ells, més que un consell que els donem, és una pràctica que hem detectat que fan molt sovint, és la gent comença a ser molt curosa amb el que fa en digital, amb noms i cognoms. I la gent comença a treballar molt amb un àlies. Llavors, quan ets jove i estàs miqueta descontrolat o t'estàs divertint, tampoc és tant... t'estàs divertint, no ho facis amb el nom del DNI, que és com quan érem joves, si sorties, no ho fessis en el bar que havia davant de casa teva, que els teus pares al final et diran alguna cosa. Llavors, actuar a la xarxa amb múltiples identitats no és un tema d'esquizofrènia, és força habitual. Hem d'acabar. Acabo amb unes dades de Vivian Redding, que diu: les meves dades són meves. Esperem que algun dia tinguem algun control una mica més clar sobre les nostres dades. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut avui aquí. Gràcies.